Ja estamos, ¿eh? Vale, que meravella. Jo és que ara li he enviat a ma tieta una casa de $500.000 que li he dit, si per si un cas coneguessis els propietaris i me la volguessin baixar a menys de 100.000, doncs avisa'm. Jo crec que això ja està fet. Jo no me oigo, ¿eh? No seguimos segurs, espérate. Ja està. Li ha de donar un piu. Clar, no crec que me la baixin tant aquesta casa, però que si me la volguessin baixar 410.000 euros, per exemple... Que si tu de $500.000... Si de $500.000 me la volguessin baixar 80.000, per exemple... Te la quedes. Llavors me la quedo. El que importa Estoy muy loca. és la performance. Ai, ja me la quedo, va. Clar que importa. Va. Jo després, imagina que em diuen 80. No la vull. No vull. No m'interessa. Per qual la vols? Jo la vull per... No, sí, 80 estaria bé, en realitat. Una casa de $500.000. 80 no, 85. És igual, no me'l compro. I no me'l compraria. Perquè la gràcia és aquesta, buscar el cuc, el rau-rau, després me les prenen. O sigui, me les prenen, de que jo un cop un dia no estan a la web i dic, ja me l'han pres. Aquesta casa que era per mi, portava el meu nom, ja me l'han pres. Qui se m'ha adelantat? Se m'ha adelantat qualsevol persona que hagi trucat i que m'atens. Realment t'has creat una delusion, o sigui, Totalment. una delusion divertida, en la que tu sempre estàs quasi bé a punt de comprar-te una casa. Sí, senyor. Tu saps a mi A mi em fa gustirrin, a mi em dona... La vidilla. La benzina. La benzina per anar. Ja t'aixeques aquell dia i dic, a veure si avui sí que caurà la casa. Sí. Què et sembla? Llavors tens com uns cicles, perquè llavors te la prenen, sí. Tens un dia de bajona... Sí. Llavors, de sobte que, clar, quan ja me l'han pres, he de tornar a buscar en fruïció, m'entens? Llavors que també t'agrada. M'agrada molt. És que és el que em fa gust. I a pobles, el que em fa gust és buscar. A pobles extremadament recòndits. Mira, ara vaig a dir... Bueno, no. No diré el nom del poble, perquè si m'he de comprar una casa... Home, vale. Si ho has de posar aquí, que te la prendrà, vale. Que has de dir el nom per aquí. Vale, bueno, l'altre dia... No, el diré, és igual, estic molt loca. Això és Coca-Cola? Sí, no et fot, cafè. Ja van de matí la Coca-Cola. L'altre dia vaig descobrir una casa, vaig trobar una casa molt barata, perquè llavors poso comarques que no sé ni que existeixen, primer les he de buscar, saps? Casa Venta Baix Camp, que jo no sabia que existia al Baix Camp, o al Camp, perquè Baix Camp crec que no, ara no ho sé. Sí, hi ha una de les dues que em sona, sí. Al Camp sí. Carlos, mira si existeix Baix Camp. Jo o estàs fent una altra cosa, fes, No. Jo recordo... No. És que no vull molestar, carinyo. Recordo perfectament estudiar una d'aquestes a l'alt i a baix i que hi ha una que no té l'altra, no té l'oposat. Hi ha un que no té l'alt o el baix. Jo juraria que al Camp sí, Baix Camp m'ho acabo d'inventar. I va estar a Tarragona? Sí. Ve com de carrerilla, no? Baix Camp, Tarragona. Sí. Sonen com unes sardanes, m'agrada molt. Bueno, és el film musical. M'agrada. No, perquè les sardanes... No, m'agrada, És el film musical que mereixes. Ai, gràcies, amore. Baix Camp existeix, doncs trobo... Baix Camp existeix? Sí. I al Camp? També. I al Camp... Doncs ara no sé on la vaig trobar, si al Camp o Baix Camp. Home, si al Camp no existeix, preocupa't. També. Doncs existeix. Bé, és igual, en un camp, que no sé quin és l'alt o el baix, una casa moníssima. Una cosa bufona. A part, heu de pensar que jo busco unes coses que, per exemple, aquesta casa conservava tota la cuina impecable dels 70 amb la rajola setentera, que és el meu somni. La meva xifladura, mira. Aquelles rajoles que tothom diu, això és horrorós, el primer que trauria. Depèn, no sé. Crec que és pitjor 80, no?, a nivell construcció. Sí. Els 70 són una fantasia. Tota la rajola als 70 és una fantasia. Llavors, aquella cuina era una càpsula del temps. Allò era... O sigui, jo m'imaginava allà cuinant, cosa que no faig. Con tu vestido de l'època. Con mi vestido de trad wife, ¿vale? De Rorro, allà cuinant, una cosa moníssima, cuinant uns plats que no sé fer. Com t'has assabentat de lo de la Rorro? Nena, jo estic a tot. Sí. Has vist porto vestit? Sí. Des que m'he assabentat de la Rorro? No, i portes estampat floral, o sigui que també te'n deus haver assabentat de romper el círculo. Això no m'han enterat. Però ho has fet. Però què és? La pel·lícula del Black Lively? Sí, de la Black Lively. Com es diu, de veritat? No sé... De la Blake, no? Blake? Es diu Blake, Lively. És que del cognom de Lively aquesta mai... Però a mi Lively m'agrada, Sempre dic Lively, perquè no tinc ni idea. La Blake Lively. La Lively i el Baldoni, que és una bufonada. T'has enterat. A veure, jo no m'he enterat de res. Jo sé que fan una pel·li que és com del maltracte. Sí, i que s'han portat a matar. Ells durant... Sí, que el Baldoni era protagonista i director. El Baldoni l'ha dirigida? Sí. Això no ho sabia. Doncs a mi el Baldoni em fa tanta gràcia de la... De la Jane. De la Jane. El Baldoni era com que apostava més per una pel·lícula de caràcter social dramàtic
I la Libili no? I la Libili ha fet una comèdia romàntica. I s'ha passat tota la roda, tota la promoció dient aneu-la a veure amb estampats florals amb les amigues. I fent promoció de la seva marca de xampús de cabell i fent promoció de la seva marca d'alcohol. O sigui, la festa del rodatge va ser patrocinada per la marca d'alcohol de la Blake. O sigui, t'he de dir, per exemple, que en aquest cas estem més amb en Baldoni que amb la Libili. Bueno, també s'ha de veure què ha passat en el rodatge, que no acaba de transcendir perquè el Baldoni segueix a tots els actors i cap el segueix amb ell. Es veu que s'han fet 2 muntatges paral·lels de la pel·lícula. La Blake Lively ha fet la Blibli amb en Ryan, amb el seu marit. Sí, li va demanar... en Ryan Reynolds. Sí, també... No s'està gravando? Ha vingut a comprovar. És que ha estat a tot, eh? A tot. Està com jo, eh? I ha vingut amb flors, també. També? Mira. Esteu rompiendo el círculo? Sí. Però llavors el Blake, què? La Blibli. La Blake va fer un muntatge de la pel·lícula paral·lel. Però això ho pot fer ella? Bueno, Por mi santo perquè és coño. productora, perquè com és actriz principal i actora executiva... Donde metas. La olla... No metas... Aquí ningú ha metido la polla El de xocho. És igual. No es pot barrejar tant. No pot ser actriu, directora. Productora executiva. Productor executiu. L'altre també és 400 coses. Nois, feu una cosa i ja està. Evidentment, la que té el nom i d'allò és l'altra. Ha agafat tots els bruts i ha estat fent un muntatge paral·lel amb l'editora del Wolverine, del Deadpool en Wolverine. És que trobo que hi ha, o sigui, com una barreja. És una barregina increïble. És una barregina increïble. I han fet test screeners de les dues, de la versió del director, que era com més centrada en el maltracte, més una cosa, perquè la mare del director va patir violència masclista. Llavors era un tema que el tocava, que no sé què. Havia fet una pel·lícula de corte más social, dramático. La Blake Lively li havien fet una edició un poco más rom-com. I ha triomfado la Lively. La que va tindre millor screening és la dramàtica, però la gent... sembla ser que han estrenat... Que ha arribat als cinemes, la Lively. Sembla ser que han estrenat la comèdia romàntica. Sí. Per què no estrenen les dues? Seria meravellós. Seria la versió del tal, del director. La versió del director, la versió de la prota. Sí. I clar, llavors tu veus les dues versions, després ja... I votes, i llavors aquí hi ha un debat públic... I els hi arriba una butlleta, els hi arriba directament... Però no t'has entrat a res tot aquest bif? Perquè aquí s'ha anat sumant capes i capes perquè el nano va contractar a una publicista especialitzada en aquest tipus de... No m'he enterat de tant, és que això és al·lucinant. Això és una telenovela. És que no sé com es diu ara, això. Aquesta gent que... Publicistes especialitzats en mal rotllos, és que no sé ben bé com es diu ara. Sí, publicistes d'aquests que tu tens un mal rotllo i t'arreglen I el que han fet... Bueno, s'ha desatat aquí... Han anat sortint merdes d'un i de l'altre, potenciat pels publicistes. S'ha rescatat una entrevista en què la Blake Lively feia servir el terme trani per referir-se als transsexuals, que és extremadament... Entenc que és molt despectiu. És molt despectiu, però és una entrevista molt antiga, però casualment ha ressorgit aquest temps. Ha ressorgit una... Vols dir que els dos publicistes han estat allà, aviam quina merda troben... A veure, li han trobat molta més merda a la Lively. Mira que la Lively trobo que és un personatge que s'ha fet com molt blanc. Molt blanc. Saps què vull dir? La pareja de dorada. Perfecta, però son muy cercanos, además son muy cercanos. Vull dir que trobo que s'ha fet com aquesta aura. Es van casar... Hi ha molts famosos de Hollywood que s'han casat en llocs que eren plantacions esclavistes. Sí? La Blake Lively. Val. Una altra però ja no ho són, clar. No, ara ja no. Però això... Podem fer un parèntesis aquí un moment? Sí. Com busco això? Romper el círculo... Lively. Con B baja i a la última és Y. O posa romper el círculo polèmica. Ah, pues també. Blake Lively. Blake? Ja està, l'he trobat, vale. No sé què, ja està. Va, podem seguir. Saps qui és o no? No. Sí, però ara investigo. Llavors s'ha casat... Això també es va casar, també va sortir que es va casar en una plantació d'aquestes esclavistes. Va sortir una altra entrevista de quan estava promocionant la pel·lícula de Woody Allen, Café Society. Sí. Que estan ella i la Parky Posey. No sé de quin parles, la Parky. És una actriu així... La Parky. Sí, molt catxondona. No sé qui és. Scream 3.
No sé qui és. Una Parky. Que van començar quan la Blake estava embarassada. I l'entrevistadora comença dient felicitats pel teu belly, per your little belly. Sí. I la Blake li diu felicitats a tu pel teu. Mira, no em sembla malament aquesta. Aquesta m'agrada. Sí? Sí, aquesta sí. Mira, ara m'ha agradat. M'he posat del cantó de la Libli. De la xica mala? De la xica mala. De l'instituto? No! Però que felicitats per... És que imagina que no estàs embarassada, que no sé què, que no sé quant teus... Que era públic, ja sabia, ja ho havia... O sigui, vale, va ser una maleducada. Evidentment no se li veia... Tu no percebies res, és que ja ho havia publicat. Ja ho havia publicat. Clar, ja se sabia. Vale, ho diem a la Libli, sí. No cal que l'odiem, però no... No, sí, és interessant. A veure, ja dic que aquesta nena ha fet com una cosa molt... Bueno, és com algú com molt... És algú com molt amable, no? Sí. Llavors trobo que tot això, doncs va... Llavors... La va fer més real, mira. Es veu, o sigui, l'entrevistadora aquesta... Bé, llavors van seguir l'entrevista i les dos actrius es van portar bastant desagradables amb l'entrevistadora, passant de les seves preguntes, parlant entre elles, ignorant-la bastant. La Parky també? La Parky s'hi va sumar molt ràpid, sí. I després ha dit... L'entrevistadora va repujar l'entrevista quan va sorgir el problema, perquè també és de fa anys, dient... Jo ja ho havia vist. El motiu pel qual vaig deixar la professió. Dient que, a més, aquesta persona... L'entrevistadora diu que és estèril. O sigui que, a més, el comentari que li va fer la Black li va doldre... Perquè ella ho va deixar a la professió i tot. O sigui, va ser una humiliació tan grossa... Això és el que és mentida. O sigui, llavors s'ha descobert que Ai, m'agrada tant, això ja... L'entrevistadora ha seguit fent entrevistes, però ell ho va pujar amb aquest títol sensacionalista. Que està molt bé, pel clickbait. Sí, i llavors ha dit també que... Ai, vaig passar una mica. Això no era veritat. No, el que ha dit no, que és estèril, i que llavors el comentari que li va fer de tornada a la Blake li va fer més mal del que allò. Sí, està la cosa intrincada, Està la cosa, està... També, hi ha més coses. I això no pot ser només una campanya de màrqueting perquè vagis a veure la pel·lícula? No sé, Tipus el Mercadona i la pinya aquesta? S'ha comentat que podria ser això, però clar, la imatge pública de la Blake Lively està quedant tan... Està quedant molt deteriorada. Està quedant molt deteriorada. Sí, perquè més, o sigui... Aquesta nana no li faltarà la feina, No ho sé. Organitzar la festa del rodatge de la pel·lícula sobre violència masclista sent patrocinada per una marca d'alcohol... Clar, però la seva... És que això va així. Clar, però... No, que sí. Que aquí... O que fotre entremig de la promoció de la pel·lícula, la promoció del xampú... Que em sembla espantós, el teu xampú i el teu alcohol, però és que per això et dic que és que està tot embarraginat, filla, que és que clar... No, que poder, si volies fer això, havies d'haver triat una altra pel·lícula. Una altra pel·lícula, una cosa més distesa. Perquè, a més, tota la roda, totes la... Bueno, però també hi ha la pel·lícula que té el cap al final, ella s'ha fet com una comèdia romàntica, també. Sí, clar, llavors, jo no l'he vist, la pel·lícula, però la gent... Jo he escoltat gent que diuen és que la pel·lícula li cap, o sigui, la pel·lícula... Home, el cartell és molt de comèdia romàntica. A la pel·lícula li cap aquesta lectura de comèdia romàntica. Però comèdia romàntica per on? Si va sobre un altre... O sigui... No, però perquè hi ha una relació... És que no sé com bé... Hi ha una relació bona, representa. I quan... Que no és amb en Baldoni. Que no és amb en Baldoni. I clar, si t'agafes aquella... I llavors apareix l'altra. No sé com va el conflicte ben bé. Jo tampoc el sé, no la veuré, també t'ho dic. A mi em fan menys ganes de veure-la. No sé, a mi em té molt en curiós, és la veritat. Pues carinyo, mira. També la Blake Lively ha dit que hi ha una escena que és una escena com molt èpica de la pel·lícula, com molt remarcable, que és el moment de seducció en una azotea. Sí. Diu que aquella escena l'ha escrit el Ryan Reynolds durant la vaga de guionistes. Però a veure... Perquè no hi havia guionistes. Clar, dius... Tu li vols donar mèrits en Ryan, però el que estàs fent és que el Ryan s'ha patat la vaga dels guionistes, que van fer vaga perquè no es pogués escriure res per parar tota la producció. Per què pinta el Ryan de cop allà? És el seu marit. Ja ho sé, però vull dir, però que també és productor o alguna cosa no sé què? Sí, va escriure també unes... Jo veig massa barregina. Home... Julie Wood, pareu de barrejar-vos. Barreginar. No, és que ja està. Clar, a més, la promoció de la pel·lícula l'han feta també amb en Ryan i amb en Hugh, perquè encara estan les dues promocions. La promoció del Deadpool encara està en marxa. Sí. Llavors també el Deadpool i el Wolverine han anat també a la promoció del Romper el Círculo. És que veieu com està patant el cap, De Romper el Círculo. És molt... El Círculo Quadrado... És molt intrincat, falta un altre element, perdona. I ja acabaré. Però llavors això, ells, per exemple, van a parlar d'això i també parlen del Wolverine.
Bueno, no, realment només que surt el Hugh Jackman a la promoció d'aquesta pel·lícula que dius... Però per què? Per què? Perquè també hi surt el Ryan Reynolds, que és el marit de l'altre. No, clar, sí, ja ho entenc, però no, és que no. No, en aquesta promoció d'una pel·lícula sobre la violència masclista. Ja ho veus tu que no. Ho va veure tothom menys ells, no ho sé. Perquè, a més, a la premiere, a la catifa vermella, es veu que ells dos es van negar a parlar de la violència masclista. O sigui, d'alguna manera van dir... I parlaven del Deadpool. No els hi pregunteu sobre la violència masclista. No els hi pregunteu que no ve a cuento. Clar. Sigui... És que a mi no em podeu veure, però estic arrugant molt tota l'estona. És que no hi havia ningú al volant. Que a vegades, darrere d'aquests caparrons hollywoodians, no hi ha ningú al volant. És que és veritat que tu et fas com una aura de que això és gent... Bueno, és que potser és el que dius tu, és que nadie al volante. Són dues persones promocionant perquè volen fer diners. I ja està, tu. I no s'havien fixat. Però que no s'havien fixat. No s'havien fixat. I ningú els hi va poder dir, noi. La pel·lícula que estaven fent no s'hi havien fixat. I el Baldoni deu estar Catrina, també, perquè ell poder sí que s'hi va fixar. Bueno, és que el Baldoni ha fet tots els junkets i totes les conferències i totes les rodes de premsa les ha fet enfocades al tema, amb una cosa molt estudiada que havia dit sobre la temàtica, tal i qual, i la Blake Lively està dit xaratxera, està juguetona... Està floral. Està de dir, vés amb les teves amigues amb un vestit de flors. Li van preguntar una vegada si clar, degut a la temàtica, pot ser que us acosti gent que ha tingut el conflicte demanant-vos ajuda o tal i qual. Com reaccionareu? Què respondreu? I la Blake, què vol que li doni? El meu número de la Seguretat Social? El meu número de la... Ai, la Blake, l'estic veient molt desagradable. El meu número de telèfon? L'estic veient molt desagradable, aquesta nana. De cop, és una nana que em queia com molt bé, eh? Sí. I de cop, em cau fatal. vota Trump. Vota Trump, sí, senyor. De cop? Sí, és una nana que havia de votar la Harris i de cop vota Trump. Ja està, ja està. No aportaré més detalls, que és que m'ha tingut molt entretingut tota aquesta cosa. No, és que estic loquíssima. També té molta giro. La Blake Lively... Ja perdoneu l'últim. La Blake Lively es veu que va... Per part seva el que van treure és que durant el rodatge es van pactar, sempre es pacten en aquestes pel·lícules els petons que hi haurà, els segons que duraran, el tipus de... Saps? Jo no puc arribar al Hollywood. I que el Baldoni, perquè no et pots fer petons. No, jo no puc fer petons. No, i després, és que, clar, jo ho entenc, tot això. Ha de durar tants minuts. I si se te'n va una mica al minut, o fas més curt? Vam sortir unes d'allò dient que el Baldoni, un petó que s'havia fet... Va posar llenga. Va durar més segons del que havia de durar. Xica. Bueno, és que mira, jo no sé com funciona el Hollywood, però bueno, jo què sé, si estàs allà a la pel·lícula i te dura 2 segons més... A l'olla. No. A l'olla. No ho sé, no va passar res, però bueno, és una merda que ha sortit perquè com que ens hem enemistat, anem a rascar d'en puguem. A veure, el Baldoni també té un nas, així com... És molt guapo aquest nano, però té un nas com molt prominent, potser també li va fer un cop de nas, això també... És que clar, aquí també pots anar, és que... M'entens? Sí. Ho veig complicadíssim, Bueno, ja estic. M'he quedat descansada. És que porto molt temps llegint... Bueno, he llegit 1000 articles, he escoltat podcasts... És que, clar, estic molt assabentada. Bueno, és que això dura per podcast només d'això. Sí. I a part, tots... O sigui, com de... Clar, aquí pots inventar tu 50.000 coses. No he inventat res. No, però que vull dir que dona de... Dona. Vull dir, dona per anar-se com encenent. El que està guai és com canvia la imatge, no?, d'aquesta gent. No, mira, és que a mi em queia molt bé, em cau fatal. Ja no li compraré el xampú, això que li anava a comprar. Es veu que el cabell... Veu que va molt bé. Luce mucho, en la pel·lícula luce mucho el pelo. Pelo Pantene. Però és que això... Bueno, aquesta nana té un cabell molt maco, però també, o sigui, no veig que hagi de fer la propaganda del xampú, per exemple. Després tu ja et fas la teva propaganda del xampú, si de cas. Si el cabell sortia molt mono... Pues genial, xapó, tot això que tens, i després ja dius, mira, que tinc aquest xampú, però no cal que ho barregis tampoc. Em llueix molt maco en aquesta pel·lícula perquè porto aquest xampú. Bueno, i què? Si el teu personatge és una persona bruta, que n'és amb el teu xampú també un pedazo. Exacte, clar. És bruta la nana a la pel·lícula? Crec que mai a la vida faria un personatge brut, aquesta nana. No sé, o desquiciat, o... Aquesta nana va fer la pel·lícula de Swallows. T'anava a dir, un personatge que és com... El de la Revenge. Aquella nana... Portava perruca de cabell curt. Vale, llavors ja diu ella, porto perruca, no és el meu cabell, no patiu, que el meu xampú va bé. Sí. Una que surt que és com Bajos Fondos, com Amèrica, sí que és ella, 2 actors que ara no puc recordar... Ella va fer aquella, que ella estava sola en una illa amb un tauró gegant
I el cabell el porta impecable sempre, també. No, doncs no, carinya, no. La pel·li està guai, La pel·li... The Shallows. The Shallows. He dit The Swallows, però bueno. Està bé. Lively in the què? Lively in the Swallows. Lively in the Swallows, ja està. Impecable la nana. No, doncs tu a la platja no et queda el cabell impecable. Aquella nana sí. Ella surt i puc dir-lo que fa el xampú a la secar, fum! Hòstia. Efecto secador. Bueno, no, a veure, està bé. Però aquests detalls s'han de tenir molt en compte, A tu et va agradar, Tu vas empassar la mare, la Malena, tot, doncs ja està. Busca la filmografia d'esta nana. Ara tinc ja molta cosa aquí. Surt Gossip Girl, per segur ho havia dit. Sí, és la famosa la Gossipa. La Gossipa. El secreto de Adalín. Sí, tampoc. No és aquesta. Un pequeño favor, 2018. A Linterna Verde també surt. No, a veure el pequeño favor, que no sigui aquesta. Ara també, o sigui, tota la propaganda que li estem fent a aquesta nana, quan nosaltres l'únic que volem és que la cancelin, Blake, des d'aquí, perquè jo sempre... No vull que... Jo, això de cancel·lar no fa falta. No, això no està bé. Però a mi que m'agradaria que recapacités. Que digués, ostres, podria no estar tan sapagada en com he afrontat tota la promoció d'aquesta pel·lícula. Em disculpo. Això no ho farà mai, Hi ha gent que ho fa, encara que sigui tot mentida. Luego, filla, tu tens... És que és igual. La teva vida sigui igual. Sí, després te'n vas a la teva mansió, et treus el teu cabell amb el teu xampú. Segueixes casada amb el Ryan Reynolds aquest, sí, que es veu molt divertit també. Una família molt divertida. Sí. Cariño, ya que hablamos de pelo. Sí. Hay una cera, que no me acuerdo, que és para esto. Tu te'l poses una miqueta als dits. Sí. Ja te faré una foto. Te'l poses als dits des de quan jo tenia el cabell curt. I i va molt bé, és una cera mova, fa una olor deliciosa, que no fa cap olor ni floral ni res, que no les puc suportar, és una olor molt neutra, però és molt bona, i llavors sirve para esto. Llavors tu te la laves, i te fas exactament el que tu volies. I queda diví. Jo he decidit que a partir d'ara, en terme de... Perquè a mi no m'agrada sentir que porto cap producte. Però em van posar a la perruqueria polvo... Ai, merda, com es diu? ¿Polvos de sol? Polvo para peinar. Què? Polvo para peinar. I va agafar... Però això la Dalín, el secreto de Dalín. El secreto de la Dalín, de l'Ariel. I no és una sirena. No, és que Ariel és un nom de noi, Pues goita, sí, però ell no es diu així, No revelaré el seu nom perquè no es diu així. Però saps el seu nom. Sí. Però vull dir que és un nom que és normal. Per Argentina, Ariel és un nom de noi. L'Ariel's Barbershop. Per què li dius Ariel? Té nom de sireno? No, perquè és el nom de su barbershop. La barberia es diu Ariel Barbershop. Però ell no és l'Ariel. Però ell es diu d'una altra manera. Això està molt bé, també. Es diu E. Esmeraldo. Aquí al passeig? Aquí al passeig. Aquí a la cantonada? On hi havia la Lali. Vale, sí. Sí. Abans pentinaven gossos, no, allà? No. Ai, no. Què? No? Ah, no, la dels gossos està més amunt. Sí, està més amunt. M'he perdut tot aquest episodi. Bueno, el polvo, a mi m'interessa això, el polvo. Pues et treuen com un saler, un saler que treu com una cosa que sembla polvos de talco, però més foscos, pac, i diu, i això fixa-t'hi. I l'efecte en el pelo és com de que t'has posat cera. I et queda... Però et queda bé. Clar, no queda com que tens un producte, et queda sec, saps? Et canvia la textura del cabell, la cera. Si tu pots remenar després amb el... Tu pots fer el que vulguis. Què? Te lo juro. Fascinat. Sí? No, de veritat, estic fascinada. Jo li dic, uau, però vaig dir, uau, perquè jo sempre te pongo cera, te pongo no sé què. No. Sí, et queda bé el pentinat, però llavors sents allò, la cosa aquella al cabell, el cartonet aquell al cabell. Sí, fa una mica de cartó. S'ha acabat. I on es compra aquest polvo? Pues no lo sé. Però pregunta-li a l'Ariel. Polvo de peinado en el Google. Busca polvo de peinado. Home, clar que buscaré. Tinc 2 ceres diferents i no me'n poso mai perquè això no m'agrada. A mi aquella m'agradava, perquè jo també sóc molt anti qualsevol cosa, i aquella era... Sí. Era bien. Sí, te la deixaré. Tu te la pentines un dia amb aquella cera i ja veus. No em pentino mai. Cariño, pues no fotis rem de la cera, ya está. Ya está. Cómprate el polvo si te apetece, si no, sin polvo. Si no, el que havia pensat era comprarme agua de mar. Vale. Aquesta no l'he vist venir. Últimament m'estan passant moltes coses que no veig venir. La cara ha sigut espectacular. La cara ha sigut... Que ho fan servir. Vale. El E.C. També té aigua de mar. Quan va a la tele... Ai, per favor. Quan va a la tele... El nano va a la tele? El E.C.
és que, com que també m'has dit que l'Ariel és un E-punto, m'he pensat a l'E-punto, i jo dic, jo ja, vale, estoy alucinando con el Ariel, sí. No, quan va a la tele m'han dit, m'han posat aigua de mar, que és lo típic que te'n vas al mar i surts i quedes tan cucató. Perdó, és que se m'obre la boca i tot, és que això és al·lucinant. Aigua de mar para peinar. Bueno, no, és que està molt bé. Pues tot això que podem anar provant ja. Jo ara ja no he d'anar al mar, però, carinyo, tu que estàs més libre, ves al mar... No coneixes cap marca de productes de tot això catalana que puguem... Aigua de mar. Busca si hi ha algú que faci aigua de mar. Agua de mar. Marca catalana, agua de mar para peinar. Aigua de mar. Aigua de mar per pentinar. Estic al·lucinada. Ja. M'he posat el micro més així perquè he vist que a vegades em mires... Sí? Com? No. Com em pensava que em miraves de dir ja m'està parlant la nana fora del micro. Juro, si jo a veure, Sara, tu se't sent... Perquè no escoltes mai tu. A tu se't sent perfecte. A mi se'm sent més baix perquè sóc jo que dec moure més el cap o el que sigui. No, doncs he pensat... He de fer jo més així... Hi ha una aigua de mar i jo el meu exveí. Per veure. I per cuinar i coses així. No pot ser la mateixa? Te la poses amb un spray... No ho sé. No, bueno, doncs ja està. No ho sé. Bueno, tot això vaig trobar... 11,95, el potet d'aigua en mar. En spray, fa així. No, però això anem un dia al Garraf. Un look salvaje i vibrante. Vale. Sí que punto és molt salvaje i vibrante. Sí. Bueno, jo crec que ara amb el cabell curt no... Porta el cabell curt? No, jo. Que a mi no... Clar, no puc ser salvaje vibrante. Clar que pots, carinyo. Tu puedes ser lo que quieras. Amb aquests 2 centímetres que tinc de serrellet. Tu puedes ser lo que quieras. Tu que ets serrella, et fas una salvaje, tot rap vibrante, cap amunt tal, cap avall tal. Això? Buah. És versatilíssim. Si tu saps pentinar... I llavors tens un rinoceron al pot o un mico. Llavors no sé què és una marca catalana? No, em sap greu, no. D'on és? Perquè també podem fer, a veure... No ho sé. giftandcare.com. Vale, pinta molt bé. Pot ser a qualsevol lloc. giftandcare.com. Would you like to... Envieu-nos aigua de mar. Would you like to send us a product? Thanks. We can do it in English, maybe. Thanks. Jo no sé si estic preparada ara, Penseu que jo em vaig treure el Proficiency i a partir d'aquí, zap, ho vaig oblidar tot. Amore, doncs jo confiava en els teus dotes. Sí, podria fer-ho, però això m'heu d'avisar abans, M'heu d'avisar abans que jo vingui una mica. Igual com del pregó jove, amb temps. Estic al·lucinada amb això, també t'ho diré, Pregó jove? Hi ha un pregó jove? Sí, però no hi ha un pregó. Però hi ha un jove. No hi ha un pregó, però hi ha un pregó jove. Sí. Llavors el pregó jove podria ser el pregó. I no hi ha pregó? Sí, bueno, espectacle inaugural. Ja, els pregons... No va funcionar, l'espectacle inaugural. Tu el vas anar a veure al piano penjant? No, el piano penjant no el vaig veure. Llavors què dius que no va funcionar? Bueno, no va funcionar el de fa 2 anys. El que vam sortir nosaltres. Nosaltres sí que vam funcionar, Nosaltres sí. L'espectacle era moníssim, però no era per fer una plaça. És que ara s'ha posat de moda no fer pregons. Vale. Ara són espectacles inaugurals. El del piano va funcionar millor? No ho sé. Tu no vas veure el piano? No, jo estava preparant el correlocals. Ja. Bueno, el piano penjat, potser sí que va... Sí, no? Tampoc és un pregó, Pues no m'agrada, això és maco també, el pregó. Ciudadano, y que empiece la fiesta. En castellano? Sí, sempre. Que empiece la fiesta! Semblaves el Ramonxo del Gran Prix. Clar, sí, perquè és una mica això, l'esperit. No? Així com ho va fer el Magic Pop. Ho va fer molt bé el Magic Pop, Jo sí he vist coses maques i ben fetes. És el pregó que va fer Magic Pop aquí, sí, va fer aquí un pregó. Carlos, tu vas perdre, carinyo. I va desaparèixer. No, però va fer uns trucs increïbles, Sí. Va ser increïble. La vergonya aliena em dura avui encara. Va ser increïble. Jo no m'ho podia creure. Jo estava baix i no m'ho podia creure. No em podia creure que aquell nano estigués fent allò sense cap tipus de vergonya, perquè, jo crec que ell no va sentir vergonya, Jo crec que és una mica. Sí. Almenys tota la part del text. M'alegraria, perquè era... és que anava a dir una cosa que no puc dir. Puc dir, era per anar allà i fer-te una boleta i no sortir mai més de casa teva. Però jo crec que per lo que hauria cobrar li era una Clar, però per això et dic però que també era... O sigui, em semblava al·lucinant estar veient allò, veure aquell nano, tractar-nos a tots de gilipolles. És que allò va ser... Bueno, perdó, és que va ser sonat. És que m'encenc jo parlant d'aquell pregó. Pensar que aquell nano estava cobrant per fer allò... Bueno, a part aquella actitud com de me la xufla tot, perquè és que li xuflava tot segurament, era esperpèntica el que estava passant. Bueno, una cosa esperpèntica.
I després, això sí, en la terraza del Mirador... És que tot lo d'aquell any em sembla esperpèntic. En la terraza del Mirador, bueno, no me hagas de hablar. Que tuvisteis que pagar. No, si és que ja ho pots dir. És que és tot esperpèntic. Poden venir familiars però si paguen. És esperpèntic. Perquè igualment, per què s'ha de fer ell després su cena en el Mirador? No ho sé. Agafa't una entrapa de botifarra aquí al costat. Clar. Si vols sopar aquí, és que no sé. Fes-lo aparèixer. Fes aparèixer una entrapa de botifarra, carinyo. Va llegir un full d'un text que li van fer altres persones. Va estar com, no sé, que va durar la lectura del full. Mirant el full així, llegint tal qual. No va ser algo. I quan va callar va fer un truc. A part, clar, hi havia molta gent, perquè, clar, el Mago Pol ve aquí, el Màgic Pol ve aquí a fer un pregó. Bueno, haurem de veure-ho. Exacte. Jo crec que va fer un calibraje d'impacto i va dir, bueno, que està al Vallès, encara que vinguin 3.000 persones, aita. No? Sí, no, clar, a veure, ell, vull dir, no crec que li hagi dedicat ni un segon més, dels seus pensaments. I llavors va fer un truc que no et pensis tu que va fer un truc, vull dir, va fer un truc que feia vergonya, de dir, per favor, per fer això no facis cap truc, carinyo. Ens va fer venir tota la companyia, vam venir a treballar de gratis. Està molt bé. Va estar molt bé. També va estar maco. Va estar molt maco. Si fas un recull, un repàs als últims pregons, tampoc que... No? A veure... El Wyoming va venir. Ah, sí? Clar, és que jo no recordo, de petit havia anat a algun. De Macedònia. Macedònia van fer un pregó? Sí. Però veus, això a mi no em sembla malament. No, això té més sentit. Clar, això em sembla molt bé, clar. Allà estaven dividides en els balconets de l'Ajuntament. Jo no el vaig veure, però el concepte de que Macedònia faci el pregó em sembla fantàstic. És el que... No? Pues sí, o que el faci la Carmeta, la fotin a llegir, perfecte. Saps què et vull dir? Que agafin amb sense embuts. Amb sense embuts, és una idea. Que amb sense embuts faci el pregó. Així no ho podem fer. No? Sí, doncs hem d'anar directament a la A.P. i a la E.C. i dir-los voleu que em sense embuts... A. A.P. Ja, t'ho direm després. Estic ben perduda. Copón. L'altre sí que de seguida l'he entès. Pues cony, la segona de a bordo. Ah, ja està. Ostres. La nena que ens recomana la cultura. Ja està. Sara, que això ha de ser anònim tot. Ai, perdó. Si ningú s'ho mira. Si volguéssim, jo crec que hauríem de fer patapam. Patapam, ximpam. O a casa seva, deixar-li notes per sota. Sí, con letras enganxades a periòdicos. Com si fóssim uns assassins en sèrie. Que amb sense embut faci el pregó, primer avís. Clar, a mi això m'agradaria molt. Jo li puc deixar, a mi em ve de camí a casa, també. Quan ha deixat. Bueno, jo ho proposo. I ella pensarà, qui deu haver sigut? Qui deu haver sigut? Ara, és que això... Poden haver sigut tantes persones... Ai, això ho podríem haver buscat, a veure aquí... Bueno, total. Que ens han dit si volem col·laborar al pregó jove. Ai, sí. Què és el que es fa... Això no sé si podem desvelar. Sí, suposo que no hi ha. Sí, home, això ho sap tothom, que es fa al balcó... Al balcó de l'Esbar. Que surt a Bartomeu. Al balcó de l'Esbar. Durant el correlocals, ja fa molts anys que es fa. Sí, és molt coquetó, eh? Bueno, és molt coquetó. Jo t'he de dir que no escolto mai, allò. Això anava a dir-te. L'any passat va ser el primer any que jo entenia el que deien al pregó. Perquè allò ho fan a un nivell... Algú... No sé com fan la... No, és que no sé què dir ara, no? Per no fotre'm en un fracàs. No, pots dir. Costa molt d'entendre. Costa molt d'entendre per molts factors. Perquè hi ha molta gent cridant, perquè poder el micròfon està molt alt i la persona que està al micròfon ho diu cridant també. Sí. Llavors se sent com un barrage. No s'entén, jo no he entès mai res. Vull dir, tu saps que està allà, tu el veus, saps que està fent el pregó, però tu vas a la teva igualment. És que tu no escoltes el pregó. Em refereixo, tu estàs a dir, pues molt bé, però ja acabarà. Però ja acabarà. L'any passat es va entendre. Això està molt bé. Bueno, és igual. Bueno, doncs ens han proposat de sortir allà amb el Bartomeu, que em fa esta vergonya. Mira, és que m'hi pongo a colorar. I jo he pensat, la Sara dirà que no, perquè no pot, no? És que l'hora és una mica... Quina hora és? És que tampoc és tan tard, oi? La meva imatge és que allò és tard a la nit matinada, però que en realitat és com les 9. Són les 9, t'anava a dir. Les 9 o les 10. Sí. No és una bajanada de... Bueno, pues que no acabem fent el pregó jove també. L'estàs diciendo. No, t'he de dir que és una cosa que quan me l'haves dit fa més vergonya que sortir a fer el pregó normal, eh? Per què? Perquè vaig pensar, però què pintem tu i jo? Que ja som dues, o sigui, som padrines, ja som senyores. És que anem a fer de tietes, ho has llegit o no? Sí, però tu i jo que som dues senyores ja, pel jovent que hi va. Seran nens de 10 a 15 anys. Nosaltres som senyors que diuen, però què hace esta? Qui són aquests gallos? Ahí estarà mi profe. Clar, és que és així. El maricón del Bram. Clar, el maricón del Bram.
hermano del tal. El hermano del tal. Ai, està loca. Sí, és que és així. No et fa gràcia? A mi? Sí. A mi hi ha un punt kitsch que em fascina d'això. No, I que pensa que si amorrem un micro, hi haurà un moment que direm, a veure, canalla, traieu el mòbil, entreu a Instagram, poseu-em sense embuts, follow. Vinga. Ja està. Ja hem comprat el que havíem de fer, Déu. Déu, home, ja està. Si jo estic agafant un micro, jo no... Vull dir... No, és que ara que ho has dit, saps que això no se m'havia passat pel cap, que tu sempre mires més enllà, És perquè jo també em pensava que tota la conya de Llet Nostra, que estem agraïdíssims. Ens han portat un... Saps que no ho diem en el vídeo, no ho diem? No? Fins a l'últim segon de vídeo no diem Llet Nostra. Oh, bueno, però ho diem a tot arreu. Bueno, però posaven @Llet Nostra. Hòstia, clar. Però poder dir, Llet Nostra ens ha enviat un lot de productes. Sí, que es podria haver dit així. Saps què vull dir? Això era l'important. Això era al final de tot diem. Perquè has de mirar fins al final. Després de 3 minuts de vídeo. Clar, has de mirar fins al final. Bueno, jo em pensava que de cop tindríem 500 seguidores. Hemos aumentado, pero muy poco. Que 2 o 3, no? 2 o 3. És que potser el perfil de... Potser hem fet malament Potser hem fet malament el reel, que això ho he fet jo. Hauríem d'haver fet una edició del reel que en els primers segons... Sí. Això que fan ara, fan com un mini-trailer del reel, en els primers segons, xac, perquè és el que es veu quan ho penges als stories. La teva dansa de la llet, oprimir en el reel. Quina dansa, per cert. Perquè faci... Tu, però no te l'has mirat? Home, i tant, la dansa aquesta, la dansa la tengo aquí, gravada ja, a fuego tota la vida. Per què no? Perquè em pregunta quina dansa. No, quina dansa. Gràcies, Carlos, gràcies. T'he dit que mi mare, que no mira mai res, va venir i em va dir, he rigut tant quan balles. Dic, bueno, doncs molt bé. És que allò era el clickbait i jo ho he posat al final de repetir del guinyo final, però allò havia d'anar al principi. Doncs tornem a fer un altre reel, només amb la dansa. Pim, ja està. Per petició popular, la dansa de la llet, @Llet Nostra. Et vaig dir una cosa. Nuestros embuders votaron i votaron massivamente que volien aprendre la dansa. I el que dius què és? El zenit de la nostra carrera, és el punt més alt. No, la lletra de la dansa. Què? Que molta gent va votar també, que no sabia què volia dir aquesta paraula. Jo vaig votar per broma, perquè que sé que és el Zenit. Bueno, saps que jo deia Zenit tota la vida, l'havia accentuat? I ho vaig buscar i no porta accent, llavors vaig dir, doncs deu ser el Zenit? Anda, això sí que no m'agrada. C. Què? No, directament, @Diec. @Diec, Zenit o Zenit? No demani. @Diec. Val, Zenit, s'ha acabat. @Diec, poseu-nos Zenit. Val, ja està. S'ha acabat. No, s'ha acabat el bròquil. Estem molt amunt en la piràmide d'influencers, estem molt amunt. Llavors ja podem anar directe al Diec i dir-los de què vas. A la piràmide d'influencers catalans, jo crec que hi ha Clara Fogons, Juliana Canet, aquella nana, una Maria, com es diu? Aquella nana que fa loquets i coses així, que és una nana de Santa Peules. Que fa loquets? Sí, loquets. Loquets. Mira que Ni sé de què parles. Una nana molt mona, és que a mi me la va ensenyar Poleto, P.Oleto. P.Oleto. perquè és del seu poble. Sí. Llavors hi ha aquella nana que ensenya català. No, venim ja. Aquella nana que ensenya català, que no sé com es diu. La de les brundes. Vols brundes? Què brundes? Cagar-los en fundes. Això m'agrada tant, la brunda. He picat totalment. S'he picat en sèrio. Aquests són no sé de qui. És que em fa molta gràcia que la brunda. Doncs hi ha la brundes i nosaltres. La brunda no sé si és VilaWeb o... Doncs podria ser. És un d'aquests mitjans que ha fet preguntes de retorn o frases de retorn. Què va dir l'altre dia? És que al Ramon això li encanta. Llavors ell, quan ja de cop m'explica, ai, saps que no sé què, jo ja li dic, què vols que et digui? Què vols que et digui? Quina resposta vols de mi? Sí. I em diu, no, que no té res a veure, tal, no sé què. Llavors jo li dic una cosa i em diu, sí, però t'has enterat que no sé què? I jo li dic, Ramon, què vols? Perquè t'ha dit alguna cosa de... I l'altre dia em va dir, m'has de dir, per què? Jo dic, per què? Llavors ja em va dir, I jo dic, per favor, això el nano ho fa molt. Això de les brundes ja li diré també. ¿Quieres Luca? Això li agradarà molt. Mi pollo en tu peluca. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Mi polla con peluca, sí. És que de veritat. M'agrada més la brunda. La brunda és molt maca. I fa més fi, també.
Per què no en bruta? No, perquè cagarros en fundes, però és maco. Sí. M'agrada. No em diguis que no Bueno, et fa són cap els mena de cagarros gràcia. Sí, està molt bé, està molt bé. I tot el vídeo les vies? No. Són la gent com menys divertida d'internet? Sí. Doncs fent frases d'aquestes. És que no l'he vist, jo aquest No, vídeo. jo tampoc. Jo tampoc. No. És que no estoy in. esteu en l'algoritme... No estem a l'algoritme adequat, @diec, com diuen aquesta paraula. Sí. Bueno, vaig trobar una casa a un poble que es No, diu... el Zenit. Estàvem parlant del Zenit. Ah, sí. No, del cada baile. vegada més animada. És que no me'n recordo. Però això és una cançó que et ve d'abans. No, és aquesta. Cada vegada... Ah, aquesta cançó ja existeix. Ah. Sí, home, sí. Cada vegada més animada, a la fira, fora, al carrer... És que no me'n recordo. Totes les noies dansen cofoies, grans coloreines, fa el mercader. Blau, groc, verd i vermell. Na, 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 na. Aquí hi ha també hi ha una lletra que jo no puc recordar. Blau, groc, verd i vermell. verd I les vermell. lletres no són aquests colors, però ens és igual. Però queda moníssim. I llavors... Primer Senyalant faig la així, llet, senyalant la després, llet. sí, després més zap, zap, després jarra, mano sen jarra. Harry te l'apunta. Ah, sí, senyora. Bueno, te l'apunta no, només puntetes. Punta, parra, zap, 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 zap. És que és un ball molt delicat, Pues escolta. molt coquetó. Sí. Bueno, hi haurà tutorial, eh? No, i això en directe a la festa major ho farem. Hòstia puta. Tu penses que la festa... Allà al balcó? Enxorrarem No. al balcó, eh? Ah, va. No, que és que aquells balcons de l'esbar... No sé no, és que jo ja ve... Pim, pim, rap! O sigui, no. Vam morir fent el ball de la llet nostra. A la llet nostra. Home, és que llavors sí que ens faríem pòstumis, sí. Sí, delegado póstumo. Delegado pòstumo, no. No, a la festa major diumenge al matí que tenim Ai, un sí, que programa també en hem de... directe. Ai, Déu meu. Ah, també. Compra el Quina tiquet. Carinyo, compra'm el tu. Jo és que no me'n recordaré. Jo cada vegada que em Com? tornes a recordar que fem això, és que Li dono la em ve de nou. bajona. Sí, em ve de nou, tinc la bajona. Farem unes preguntes, farem unes bandes, anirà tot molt bé. I com que sempre a la primera fila hi ha nens de 5 anys, Ah, que bé, que a mi m'impressiona tant, dic, no, fem un programa a tots els públics Clar, no, nosaltres. doncs carinyos, aixequeu-vos. Farem el ball de la llet. La Ramoneta també ballarà la llet. Farem el ball de la llet, que el ball de la llet vull que inclogui aquesta part de... Aquesta part que no busquis la cançó, no busquis... La part de no me la sé de quedar. Val. Cada vegada més animada, fora al carrer. Totes les noies dansen cafolles, grans coloreines, pel mercader. Blau, verd, roc i vermell. Blau, verd, roc i vermell. Vale, doncs ja està. Ja està, i farem que ballin la canalla i ja els direm, i ara tapeu les orelles perquè començarem a... Sí, i al pròxim festival de Dansa Park també podríem demanar d'actuar tu i jo amb la dansa de la llet. El dansem. El dansem. La pròxima temporada també de... Com es diu allò? De tardor de l'auditori. De tardor de l'auditori. A punto, com es diu aquella nana de cognom? Ara no em surt. A punto. A punto P. M'encanta perquè sense embut realment... O sigui, Nosaltres, si volguéssim... El que vulguem. Diversificar amb el que vulgueu, Bueno, i nosaltres podríem ser la temporada cultural. Totalment. Espectacle de música. Espectacle de dansa. Espectacle de teatre. Espectacle familiar. Sí. Podem fer... Sí, Tot. i ara que han inaugurat la Camerata, que han inaugurat una orquestra, Sí. si m'apures, Òpera. doncs també, Òpera en Buder. Bueno, tu sí. No, jo tampoc. Jo puc fer la dansa per darrere de Tu, l'òpera. tu fas la dansa, jo faig el toques ballet, uns jo faig el picarols. ballet, jo faig el ballet Vale, per fas el darrere. ballet mentre toques un picarol. Sí, un triangle també. Un triangle, jo toco els platerets. Que no, que tu te la veu... Bueno, jo canto una mica, el Carlos també ve a cantar. Sí. És que, sí. Que vulgueu. És que tu ets Clar. en Buder, tu ja ets... Tu ya lo que quieras. Lo que És quieras. más que Pues en ya Buder, está. és Es más que que en ja, Buder. no sé, no sé com És es diu. nuestro Dios. És nuestro Dios. Llavors És podríeu Sant fer ja Rabo? influencer. És Sant Rabo. Soy Sant Rabo. Sant Rabo. Sabíeu que... Hòstia. A mi, en broma... Bueno, no sé si en broma això ja cadascú que pensi el que vulgui. Sí. Ara m'estic espantant. Com ara digui que existeix Sant Rabo o algo. Jo tenia un grup d'amics al batxillerat que eren molt friquis i ens posàvem nombres de superhéroes. Super Rabo. Jo era Robocop. Ai, Robocop! Però sense ningú veure amb res. A mi em deien Robocop sense veure'm despullat ningú. Però és Està molt fantàstic! bé. Pues està bé. Tienes vibe de Rabo. Ja. Tienes per vibe de res, Sant però- Rabo, eh? No ho sé. Ostres, que forta aquesta connexió en el Sí, temps. y de cop yo o sea, te estoy imaginando, figura policromada de Carlos Lecegui con el rabo fuera, San Rabo, tal... Les mans obertes, les mans obertes i Un rabo el cada mà. penis fins als peus. El penis des de surt el penis Però fins que- a la mà reposant a la mà. M'entens? Exacte.
Bueno, és una... Hòstia. Què ha fet un cop de cap al mig? Jo no he fet res. Vale, jo dic... Ras. I llavors què, se l'ha d'enrotllar com una manguera per guardar-se? Com quan puja la serp, no?, a les figures religioses. Pues Sant Rabo. Sant Rabo. Bueno, això no sé per què pues no venia. Sé, ens faran fora de l'Iglésia. Bueno, total, jo us volia dir que es feu influencers de ball. Vale. Amb això del baile. El TikTok el tenim com molt abandonat. Sí. Potser hem de fer danses allà. No està... Em costa molt pujar els mateixos continguts Instagram que TikTok. Llavors a TikTok... No puges i ja està. De tant en tant, potser ara d'aquí un mes pujaré la llet nostra. Està bé, està perfecte. És que el TikTok... Està perfecte. Déu-n'hi-do, O sigui, el TikTok sense fer gran cosa... Sí. La de seguidors que hem... Pues, carinyo, fem alguna dansa o alguna cosa. He de dir una cosa abans de marxar, Digues. No, perquè és que jo he vist... A casa. Cap caso. No, la casa. La casa que havies de mirar. La casa. Però què havies de dir? Immobiliàries Escot. Immobiliàries Escot. No, és igual, era una cosa molt coquetona. Ja està, però me la van prendre. Ja està. Ara estic en la fase de drama. Ara estic en drama, amb un poble. Que clar, jo vaig pensar, jo no sabia que havia de buscar en aquest poble, perquè jo no sabia que existia aquest poble, m'enteneu? Si no hi hagués mirat... És que és dramàtic, és dramàtic. Un poble em va semblar moníssim, Aiguamúrcia. Ja l'he dit, és que no l'hauria d'haver dit. Em va semblar coquíssim. Demà sobre població, i han pujat els... Demà? Quan surti aquest capítol? Sobre Múrcia? Aiguamúrcia. Busqueu un moment, perquè em va semblar una cucada, de veritat, us ho dic, una cucarroneria. On el situaríem? A l'alt o al baix camp, és que no me'n recordo. Al camp. Al camp. Un dels camps. Al camp de Tarragona. Em va semblar una cucada, una casa bufoníssima. Totes les reformes que havien fet eren als anys 70, conservat. Tenia la viga, tenia tot el camí en xifla, la viga de fusta i també la cuina setentera. Clar, allò era una fantasia. Si me la pones així... Me la van prendre. Ja te l'han pres? Me l'han pres. Aquella casa va volar, perquè he de dir que era molt golosa. I a més, si tu buscaves després al poble, deies, però quina bufonada! Llavors, era molt golosa. Quanta estona de cotxe teníem fins allà? Doncs mira, teníem 1 hora i 10. Clar, és que... Això per tu? Bueno, és que era ideal, aquella casa ideal. Me la van prendre. Bueno, no passa res. El poble més barat de Catalunya està a Tarragona, també. Quin és? T'ho diré. És que Carlos, li interessa. Santa Coloma de Queralt. Bueno, clar, és el més barat de Catalunya. Se ha convertido en el pueblo más barato de Cataluña para comprar una casa en 2024. Pues em compraré una casa. Santa Coloma de Queralt és maquíssim. Sí. És maquíssim, però maquíssim. I hi ha l'Hostal Colomí, que allò és una meravella, una fantasia. Hem d'anar a l'Hostal Colomí, amore. Tenemos que ir a l'Hostal Colomí contigo, con P. ¿Por? Porque os va a encantar. Porque es un lugar maravilloso de comer de toda la vida. És una meravella. Crec que... És una meravella. Santa Coloma de Queralt està molt a prop d'on Déu va perdre l'espardenya, número 1, i després número 2, donde ya poseo yo unas propiedades. Bueno, yo no, mi padre. Està allà a tocar. Està allà a tocar. Per això que ja no m'interessa, perquè allà ja tinc propietats, Carlos, gràcies. Allà ja tinc propietats. Doncs res. Diem que el Carlos... Doncs no les venguis, que ara estan molt barates. No. Espera't que pugi. Sí, i ja està. No, allò no ho vendrem. Suba. Que suba la bilirrubina, l'espuma, el que sea. Escolta'm una cosa, he somiat... Sí, jo m'he deixat el meu poema, Amb el Sorroell he estat i molt bé m'ho he passat. Ai! He pujat al Rourastan i he vist els nens jugant. No sé què, no me'n recordo més, He somiat amb tu. Onda. He somiat... Bou dolent. No, ha sigut com meravellós. Jo crec que se m'ha fet com un crossover de Los Otros, la teva família. No, però era bonic. Jaume, he somiat que jo estava com en una casa i tu m'explicaves que allà hi havia... Era una casa que era teva i hi havia familiars teus, o sigui, sentíem cops, no sé què, tipus los fantasmes en el ático, ¿vale? Sí. I era exactament això, i tu em deies, sí, bueno, és que aquí ens sembla que hi ha els meus avis i no sé qui més, és que no me'n recordo, que viuen aquí, els esperits, tal i qual, no sé què. I jo, que primer era com un somni, com molt de por, jo com contactava amb... O sigui, feia com coses perquè estiguessin com a gust, no? O sigui, com per dir, bueno, jo també estic en aquesta casa, hi ha aquests fantasmes que ja m'ho han dit, anem a portar-nos bé, vamos a llevar-nos bé. I al final
s'ha convertit com en un somni preciós, perquè al final perquè tot el somni, jo mirava cap a l'àtico, jo no entrava, però mirava cap a l'àtico i jo no veia res, jo sabia que hi eren i sentia cops o tal, o no sé què, presència, però no veia res. I el somni s'acabava que finalment jo els podia veure i et deia, Jaume, que ja els veig. A veure si t'havies mort. Bueno, és que potser sí, clar, que ja m'he mort i tornat. Jaume, que ja els veig. I llavors sortia... Però era bonic, era com la revelació de dir, ja els veig perquè ja ens podem veure, o sigui... Sí. I llavors sortien, que eren 2 homes, un més jove i una parella gran, un home i una dona, i em donaven les gràcies de això, no? de que els havia tractat molt bé, de que s'havien sentit escoltats, estimats, tal, no sé què, no sé què. I ha sigut preciós. És que ha sigut preciós, t'ho prometo. I ja està, i he somiat això, que eren com la teva família. I llavors jo ara pensava, això seria increïble, que suposo que no passarà, Tu t'imagines que ara tu em portes fotos? I dius aquest. I és... Seria fort, Què? Seria molt heavy, Sí. Sort que no passarà, Per què? Perquè m'escarrinaria vida. Perquè no recordes les cares. cares. Sí que recordo. Sí, si tu em portessis fotos i fos una cara igual, jo diria, era aquest. Home, les tinc totes aquí, en aquest mòbil, no, però en el Google, en el... Busca'm unes fotos. Perquè això seria molt Les tinc totes en el fotos del Google. Però busca'm unes fotos. I te l'envio. Claro, vale. Jo te digo este no. T'imagines, seria molt fort, Pues ja està, pues ha sigut un somni molt bonic i he pensat, és que li vull explicar. Ja està, ha sido esto. Ja està. Vale. A veure, jo tinc un somni que te'l podria explicar, però que és tremendo de la culpabilitat, un malson, o podem llegir això, que no sé si és adequat pel dia, Bueno, pues explica'm el teu somni. Clar. No, el meu somni era... Jo estava amb molta gent en una casa tancat, que ens havien empresonat com uns assassins, una gent dolenta, i havíem d'escapar, no? Què has fet? És que somies unes coses. Jo, sí. El problema era que no era excessiva... Després he vist, era una casa envoltada d'aigua, o sigui, era com una illa, i s'havia de marxar nedant. Sí. La cosa és que amb el grup decidíem tirar una persona que es quedés a dintre de senyuelo per poder escapar tots. O sigui, sense avisar la persona. Sense pactar-ho. No. No era a canyites, No, un li fotia un empujón a un altre, que no recordo qui era, i la resta sortíem corrents. Que llavors escapàvem, que jo vaig dir, pues sí, ha sigut facilíssim sortir d'aquí, perquè l'aigua no era ni profunda, que tu podies caminar, i que no he fet ni córrer gaire. O sigui, no hi havia molta tensió, però em vaig despertar de la culpa. O sigui, I arribàveu a tirar una persona allà? Sí, tiràvem una persona dintre la casa. Sí. I aquella persona sabíeu que moria? No, bueno, no sé. No, val. Només la torturaven molt, no sé. Pues ja està. No, però o sigui, em despertava de la culpa de dir... Bueno, clar. O sigui... Soc una mala persona. Amb quina facilitat, tots plegats hem tirat un altre dintre. Per un somni, carinyo. Ja. És el que dic a la Ramoneta. Estava somiant, carinyo. Estava somiant, però jo vaig obrir l'ullet a les 6 i ja no el vaig aclocar. Bueno, perquè et va quedar el rau-rau. No sé, això sempre em passa. Ojalà puc tornar a dormir. No, ja no puc. No sé, carinyo. Jo avui a les 6 també, vull dir, ja m'he llevat també, perquè el Ramonet estirava molts pets, feia moltes voltes, estava molt inquiet. Ja està. Vols llegir això, que ens deprimim? Sí. No s'ha despertat el Ramonet, però m'he despertat jo... Perdó, això és la vida de bebès, perdó. És un microlat fosc. És fosquet. És que no sé si és el dia, perquè potser em poso a plorar, Ja. Bueno, quedarà molt coquetó. Quedarà molt coquetó. No, perquè crec que no està gaire bé. O sigui, crec que no estic content del... Perquè quan el llegir... El vaig llegir, no me'n recordo, però el vaig llegir i vaig pensar, què volia dir? No seria aquesta la música, Ponme una música más de... Entierro. No, romper el círculo a Baldoni. Saps què et vull dir? Com? Romper el círculo a Baldoni, no Libili, que me posaria un... No, Baldoni, una cosa molt dramàtica. Sí. No sé, a veure. Sí, una cosa dramàtica. Un piano, una pianola... No, una pianola. Un piano, busco un piano. Una pianola, posa'm una pianola. Però tu tens aquí tens un servidor. Busco piano, a veure què em surt. Piano triste, piano triste. Tinc aquí un piano AP, AP. Vale. Pues que no... Sí. És massa, això. És això. No és això ben bé, No? Això és més de la Comencia Ni. Aquesta, potser. És fatal perquè és massa explícit, però bueno, està bé. M'estic
controlant los mandos. És que el sento molt fort, el piano. Ara quan comencis baixo... Vale. La introducció té títol, això, no? Tot per res. Bueno, perdó. Espera. Tot per res. Ha sigut massa. Vale. És que s'està meando de la risa. Crec que és més amb un to d'enfado, crec. Es enfado. Crec que sí. No, tú dame las indicaciones del director. Es que no lo sé. Yo no soy com la Libili. Yo lo que tú me digues va a misa. Desconcierto enfadado. No ho sé. Desconcierto enfadado. No, tú dime lo que quieras. Tú dime lo que quieras. Fot el que vulguis. No, desconcierto enfadado. Està fent una lectura a primera vista, o sigui... Tot per res. No li agradava pensar en el futur. Al seu cap sí. Ell, al seu cap, havia imaginat moltes vegades la mort de la seva mare. Des del dia que va saber que tenia càncer, el seu cervell havia començat a idear com es concretaria tot allò. Al final de la vida de la persona que l'havia portat al món. Al principi havia intentat que aquelles imatges velades fossin un satèl·lit diminut dins la galàxia dels seus pensaments. Gent donant-li el condol, el tanatori gris del poble, hospitals, imatges grises que el feien sentir culpable. Amb el temps i la metàstasi controlada hi va deixar de pensar. Però amb el segon tipus de químio, una més concreta però més dura i corrosiva, el satèl·lit va tornar a aparèixer. Imatges més vives, sobretot imatges d'ell donant un discurs a l'enterrament, trencant-se-li la veu, plorant desconsoladament, lluant la difunta. Llavors va ser conscient que aquestes imatges giraven al seu voltant. Com viuria ell la mort de la seva mare i com ho rebrien els altres. Això encara li creava més malestar. Així que mentre interactuava amb la seva mare, que tenia un peu aquí i l'altre allà, ell li abocava tota la ràbia que sentia. Que al cap i a la fi, creia, li feia sentir ella. La providència molt sàvia va voler col·locar una pandèmia pel mig. La tan anticipada mort es va materialitzar enmig d'una pandèmia global. Cap d'aquelles imatges s'hi va acostar. La música era massa explícita. Ha quedado muy bonito. Ha quedado muy coquetón. Sí? M'ha semblat molt coquetón. Bueno, ara que me'l llegeixes tu, com m'ho llegeixes tu, dic, funciona millor del que em pensava. Ha quedat molt coquetó, Sí. Jo crec que també podríem fer algo tipus radionovela, Palante. Però això no anava a fer, és que cada dia teniu idees diferents que no arriben a puerto ninguna. Que d'aquí 2 segons ja no recordarem. Però no anava a fer lectures d'això. D'això? Sí, però és que ja les hem fet totes, No, però aquí a la ràdio, en actos públicos. Sí, podríem fer algunes lectures, dramatitzades. Com? Sí, com això de dir, pues, obrirem amb una petita escena teatral. Sí, que ho vam fer amb el... Ho podríem fer, ho vam fer amb aquella cosa que va ser superdramàtica. Amb el Guimarà, no era? Amb el Guimarà, que hi ha la cinteta, Pols. Passió de foc, pols de foc. El que es va follar la germana. Què? Eren germans o cosins o algo, tio, sí. No. Això és los Juegos del Hambre, no? Sí o no? Carinyo, no ho sé, a mi em dones de cop com uns titulars. O sigui... Que vam quedar que no es podia, que era un amor prohibit perquè eren cosins o algo. Sí, home, sí. Què? No vas entendre així? Jo no vaig entendre res. Perquè cuanto más primo, más me arrimo. Com més cosins més endins. Això. Sí. Jo crec que era un... Que asco, també t'ho he de dir. Bueno, és que mira. Si m'ho poses així. Si m'ho poses així. És que Primos lejanos, pues encara, no? Bueno, hi ha molta gent casada amb cosins, No a mi no em molesta. No et molesta? Oita. Ja. A mi, cadascú fot el si que no és el teu germà... No, el germà no us caseu amb el germà, si pot ser. No, el germà no em sembla bé. Si ho podeu evitar. Si ho podeu evitar bé. Si no hi ha més gent al món, doncs mira... Sí, clar, si bueno, toca un... Sabeu que a mi una cosa que sempre m'ha pertorbat molt del mecanoscrit del Segon Origen? Sí. És que, clar, s'acaba, que es mor el Bru. Sí. Suposo que tothom se l'ha llegit, i si no, pues mira, spoiler. S'acaba, se mor el Bru, i llavors l'Alba, que es diu Alba, aquella nana? Podria. L'Alba diu, bueno, o sigui, és com molt dramàtic, perquè s'estimen tant amb el Bru, però s'acaba que una mica l'Alba diu, bueno, tampoc passa res, que ja el meu fill, quan el meu fill tingui 13 anys, ja ens hi podem posar. Doncs ja està, no tinc res més a dir. Tu, la Eva d'Adam i Eva, tu com ho penses que ho va fer? Ai, no sé, és que no hi vull pensar gaire. ¿Con sus hijos? No. Bueno, clar, és que si només eren ells dos... Què, a base de coloms? Doncs també, perquè això ja s'ha demostrat que es pot. No, Adam i Eva, d'Eva i Adam, bueno, com ho van fer? Doncs ara d'un colomí.
Ha d'una serp. O germans entre germans sense tocar la mare. Potser sí. És que és igual, m'està fent el mateix fàstic. Clar, Adam i Eva com ho van fer? Adam i Eva van tenir només nens, no? Doncs imagina't. A veure, aquí us hem de dir que els tres... O sigui, no fem un expert en Bíblia entre els tres, eh? No, aquest que Caín i Abel no són els fills d'Adam i Eva. Què? O és més endavant? És més endavant. És més endavant? Són més generacions. Són més generacions. És que m'ho estic no, però clar, és veritat, clar, la història de la Bíblia, clar, saps que jo mai a la vida m'havia pensat, o sigui, m'havia parat a fer aquestes càbales? Clar, Adán i Eva tenen fills, que han de tenir fills, és que si no... Clar. Sí, veus? Caín i Abel. Tuvieron varios hijos. Varios. Ellos... entre 14 y 140. Què? Bueno, carinyo, però només es mencionen 3 a la Bíblia. Caín, Abel i Set. Però fins a 140, doncs potser clar. Caín se casó con Calmana, la hermana gemela de Abel. Què? Sembla ser. Sí, es van casar, no ho van fer amb la mare, ho van fer entre els germans. Exacte. Però llavors la Calmana... perquè... Vale. La Calmana és la bessona de l'Abel. La Calmana... Vale, i llavors Caín fills... mató Abel, pam, clac. Per la Calmana. Van tenir fills i filles. Llavors, per una cabra, ells... no? No, pel fill, perquè va matar el fill. Perdó, però una cabra, no? No, és que algú va sacrificar una cabra, no. Però va matar el seu fill. Déu li va dir a un que havia de matar el fill. Això és Abraham. Això és Abraham, que va dir, mata tu hijo, i ell, sí. I quan va estar a punt de matar-lo li va dir, no, que era broma, no el matis. És que també... Ara veig que tens fe. M bromista. Una broma. Que era una broma. Però jo juraria que Sara és la dona d'Abraham a la Bíblia. A veure, no us fascina que hem comentat tots els relats i aquest... Que maco és passar-lo per alt. És molt maco. M'està fascinant passar-lo per alt. No? D'aquí ja hem anat al Caín i Abel. Nosaltres hem comentat tots. Aquest res. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás tú? Fue así. No, estoy bien. ¿Cómo estás tú? Estoy muy bien. ¿Sí? Sí, estoy bien. Estoy tranquila. Sí, estoy bien. Sí. Ha partido una persona molt pròxima a mi. Per què evites de dir mort? Això és una cosa que... No ho sé, perquè a vegades la gent li fa cosa, però no. A mi... No, a mi no me'n fa. S'ha mort una persona molt pròxima. Superpròxima, vamos. S'ha mort molt jove, l'edat que tinc jo. Bueno, un any més, que el va fer fa 2 dies. Sí, es va morir i al cap d'un dia... O sigui, va tenir... No, al cap d'un dia va fer l'aniversari, al cap d'un dia es va morir, o 2, ja està. Amb un any més que jo, en 39. Portava molts anys amb càncer. Estic bé. He plorat molt ja. Vam fer una festa com de comiat. Va ser preciós. És la tercera festa de comiat que vaig jo ja. Déu-n'hi-do, reina. Sí. El que passa que ara feia uns anys que no. Però sí, i eren de gent més gran, les altres dues. Aquesta una mica impactant. Però bueno, va ser molt bonic. Llavors jo crec que l'hòstia va ser la festa de comiat i l'altra hòstia va ser l'ingrés per morir ja. Clar. Llavors ja la mort... Ja era... Bueno, ja està. Jo he de dir que... Perdoneu, festa de comiat? Sí, que saps que et moriràs. I fas una festa. Està molt bé. I et trobes, sí. Jo he de dir que és important, perquè com explico aquí, que aquí ho explico des del meu punt de vista egoista, no fer la festa de comiat... En aquell moment ens va semblar que ens lliuràvem d'una cosa farragosa i crec que és molt important. Per tancar. Sí. O sigui, el tostón del tanatori, la balatori, la polla en vinagre, sembla una cosa de, que bé, no la farem, tu, mira, ens ho hem... No. És important, perquè llavors va passar uns anys que amb la família, amb la meva família, no és parlar, o sigui... Bueno, perquè jo penso que hi ha allà una s'havia mort una persona, sí. Però com que no s'havia dit un dia i una hora d'avui es parla d'aquesta mort i aquesta persona... Sí, exacte, és això, sí. Pum, sí. No havia passat res, la. I tothom li fa cosa, perquè jo ho entenc, i fa cosa si tu el que diguis, escolta... Sí, clar, llavors no dius res... Sí, llavors... també és una cosa curiosa de la mort de dir no, és que no t'ho vull recordar. I dic, a veure... Però si jo ho recordo cada dia, vull dir, visc amb això. A veure, s'ha mort la meva mare, tu creus que jo no ho tinc present? Tu creus que de sobte m'ho diràs i dius, ai, ara, quin disgust m'acabes de donar? Sí, no. Ja no me'n recordava. No. El que em passa a mi amb la festa major. No seria aquest el vibe. No és aquest. Però bueno, jo entenc que la gent li pugui passar, llavors està molt bé, jo això ho vam fer 4 o 5 anys després, no? Quan va ser? Va ser l'any passat?
O fa 2, No, l'any passat. No, va ser l'any de fa molt poc, que vam anar tota la família a llançar les cendres. Pensava que deies el Castellà per les llibertats. No, això no sé quan va ser. No, això va ser fa res. Això va ser fa res, vam anar a llançar les cendres, vam fer una mica de cerimònia, i ja està, no tinc cap retret, menys que... No tinc cap retret, emperò... No vull dir. No, digues. No vull dir. Digues. No vull dir, és cruel. És alguna crítica a algun familiar? És cruel. Però vols dir? Però vull respectar la gent, a la vegada que vull respectar i entenc, a la vegada vull dir. Ho pots dir amb respecte, ja està. Vull dir amb respecte. Clar, molt bé. I va haver-hi un moment... Poder jo hagués hagut d'informar de les meves intencions de cerimònia. Val. Però jo vam anar a llançar la banda, llançar les cendres, jo vaig dir unes paraules molt breus, perquè vaig dir, no hem d'estar aquí, ni no parlant, no llegirem poema, perquè volia llegir un poema. Que si us ve de gust, és que jo trobo preciós. Que jo volia llegir un poema, però entre la cascada, perquè vam fer una cascada, la cascada fot un soroll aixordidor, el poema aquest l'hauré de cridar, estem en un espai que estem en un espai que és una mica encerrona, que com vingui algú de visita en aquest espai, es troba... Està aquí la cerimònia amb nosaltres. Està aquí, es troba dintre d'un... Perquè a més és un final de camí, és un cul de sac, allò. Bueno, vaig pensar, crec que no s'ha d'allargar. Però jo vaig dir unes paraules i vaig dir, i ara algú vol dir unes paraules? Doncs puto, ningú va dir res. Vaig dir, home... Ja, és que t'entenc perfectament. Home, cabrons. Vaig pensar, era molt fàcil dir, quina dona tan maca que hem perdut. Ja està. Sí. Ja. És que... Però és que això la gent després li fa cosa... No esperava tampoc que em fessin una... de cada cop traies un speech, ja. Clar, no m'esperava jo un soneto de rimado. Ja. Clar, però fa vergonyeta, i per dir només... M'estimava molt. Pues la gent s'ho guarda per ell... Això ja cumple. Ja, però penses, faré el ridícul, ara jo diré d'això, aquesta cosa... No, si és que jo et dic que jo comprenc, que això que estás dient, jo ho comprenc. Perquè jo potser hauria d'haver dit... Qui vulgui, allà hi haurà... Hauria d'haver dit, l'escaleta de l'acte serà. Saps? Queden tots convocats a tal hora del dia, l'escaleta de l'acte serà. Sí, i llavors potser algú hagués dit, vale, doncs ja m'ho penso, si no m'agafa aquest moment de... Però sí que és veritat que nosaltres, que som expertes en dol, inventar això, parleu-ne. Normalitzem. No, és que és veritat, perquè, per exemple, aquesta amiga, aquesta festa que jo entenc el que dius que és molt heavy, perquè tu saps el que vas, però tampoc vols dir res, però no li vols preguntar com estàs. Clar, és que hi havia moments com de molta tensió, o sigui, clar, hi havia molta tensió, però molta tensió de dir és que no sé què dir-li, és que no sé què, és que, saps que és igual, no li dic res. Passo per allà, saps què et vull dir? I a vegades jo penso també que l'altra persona, i si no ja t'ho farà saber, jo estic molt contenta que vaig parlar-hi molta estona i com estàs, i què esperes d'això, i què tal, i què... Saps què et vull dir? I dius, hòstia, és que té ganes de parlar-ne. Saps què et vull dir? És que té ganes. Bueno, això és crear l'espai perquè l'altra persona, però has de crear l'espai. No fem... Ja em vindràs tu a parlar-me del teu dol. Clar, no. Això, ojo, sale mal normalment. Sí. Com a persona que acompanyes algú que ha de morir o algú que ha passat un dol, crea l'espai de conversa, crea el lloc, perquè si l'altra persona te vol treure el tema, doncs ja si tu li estàs oferint un espai de conversa, la persona ja s'ho farà venir bé. I si no, ja s'ho farà també venir bé perquè entenguis que no. Ja està. I parlar d'una sèrie i ja està. Jo quan es va morir el meu tiet avi, que era una persona gran, que tots l'estimàvem, era com el tiet que fa risa de la família, doncs era aquest senyor, el tio Víctor. Bueno, total. Quan es va morir el tio Víctor, que era un senyor molt divertit. El tio Víctor. Sí, quan es va morir el tio Víctor, vam anar a la cerimònia, i era un senyor que era, saps allò, el senyor de l'alma de les fiestes? Que dius, quina cosa tan divertida, quin senyor tan maco. Bueno, els seus fills són peculiars, val? Els cosins del meu pare són peculiarets. Llavors, molt bona gent, molt peculiars. La cerimònia a mi em va impactar molt que ningú va dir res, tampoc. Ningú familiar va sortir a dir res, cap dels seus fills va dir res, va ser curtíssima, superfreda, i jo vaig pensar, macho, si m'ho arribeu a dir, surto jo a dir alguna cosa, parlar d'aquesta persona, perquè no m'ho puc creure, saps? És que no m'ho puc creure. Amb tota l'alegria que ens va donar. A part, un senyor que era tan fàcil dir coses, saps què et vull dir? De dir, no m'ho puc creure. I llavors vam anar a casa de la seva filla com a fer un tancament més familiar. I llavors ells, com va anar? El meu pare, horroritzat, són els seus cosins, era el seu tiet, horroritzat, o sigui, va com muntar ell
com a cuitacorrents alguna cosa, diu, perquè van tirar les cendres, van al gos, les va escarbar. No podeu riure, És que les cendres sempre és un xoc. Les va escarbar allà, i el meu pare, o sigui, horroritzat. Em sembla que era on després van fer la paella, també. O sigui, una cosa de dir, per favor, donem-nos... O sigui, no cal... O sigui, no és fem un drama, però per l'amor de Déu, parem un moment, diem una cosa... Sí. Jo què sé, tirem-les a un lloc on el gos no... Controleu el gos 3 minuts, respectem aquest acte un moment. Jo he de dir que quan vam anar a llançar les cendres al riu, dic, bueno, algú voldrà llançar cendres? Llavors, si persones van a llançar cendres, vaig dir, tanqueu la boca. Ara tots tanqueu la boca perquè és que aquestes cendres volen moltíssim. I a la que et despistes són de bon volar. T'emportes a la Montse Posada. Vull dir que també és una opció. Bañarte en cenizas. És allò que et dic, que de sobte tenia la boca oberta i dic, ai, quin regust tinc al paladar ara. Doncs t'estàs enduent la Montse. Tanquem la boca, tapem el nariu... Que jo he estat a cerimònies on es menja i t'ofereixen una mica de cendra. Sí. Estic tentadíssima a fer-ho. Sí, doncs jo això ho he vist. Ho has vist fer? Sí, jo no ho vaig fer. Potser si hagués sigut algú més proper. Sí. Però sí, amb molta tranquil·litat. Sí, això és un capítol de Mi extraña adicción, també. Sí. Una senyora que es menja el seu marit. Sí o no? Sí. Ah, qué bonito. Y cenizas de otras cosas también. Ah, no, jo he vist el de la senyora que es menja el seu marit. Només és marit. Només el marit. Però es menja la ceniza. Que estava preocupada, també se l'estava acabant. Clar. Es menja la ceniza. Sí. Vale. Bueno, ceniza i hi ha fusta allà també. Sí, però em refereixo, no és que el tinguin un congelador industrial. No, va filetejant. Vale. Avui he rebossat. Demà... No, clar, és que clar. Un carpaccio. Un estofadet. La incineració i la congelació, llavors depèn de què vulguis. Val. Oi, l'hamburguesa. És que clar, jo m'he imaginat això. La carrillada, la costella. Que puta, sí, és que al final és això, Sí. Bueno, doncs molt bé. Doncs no sé, és que trobo molt maco, no sé. Tot molt maco. Naturalitzar parlar d'aquestes coses també està super. Sí, parleu-ne, i ja està. Doncs això ja està, estic bé. Avui ja farem el tancament. Mira, avui el Ramon, pobre, no sé si puc parlar d'això, Bueno, sí, perquè ja ho estic fent. Però... Sempre igual. Ara ja. Avui el Ramon estava allà al lavabo i em deia, no s'acaba mai, o sigui, se m'està fent etern, o sigui, necessito acabar-ho. Sí, jo li he dit, avui la tarda ja ho acabem. Clar, sí. Perquè, clar. Avui la tarda ja ho acabem, sí. Ja. Però perquè això, com per dir, ja està. Clar, la notícia, el no sé què, el comiat amb ella, l'ingrés, el no sé quan, ara ja el zam. Ja també t'he de dir que, quin pal allargar-ho tant, Ja... Sí, clar, és com va. És com va, això tampoc. Però des de fora ja ho entenc que... Sí. Pum. Ara una mijita, ara otra... Sí, per favor, tinc ganes ja de... Bueno, de tancar el dol per començar-lo, també t'ho diré, de tancar tot el procés per dir, comencem a assimilar que aquesta persona ja no està... Perquè això és molt puta, Clar. Perquè la mort és una cosa bastant virtual, que sempre que queda, ho he explicat. No. Perquè és 0-100. Vull dir, ara està morta, estava aquí, té una presència que estava aquí, pum! Ara no. Entre que la ment ho assimiles, entre que tu processes que no apareixerà a mi la persona, bueno... No, clar, és un procés. És un procés de que la ment va assimilant i que arriba a un punt que et cau la fitxa. Clar. Sí, cau la fitxa que... Sí, que ja no ho esperes o ja no... Exacte, hi ha un punt que vale. ha caigut de dir, vale, ja no apareixerà a mi la persona. Sí. I llavors comences una altra fase del dol, no sé quina, no me les sé. Bueno, no, jo tampoc. I ja està. I llavors ja passes l'altra fase, sí. Bueno, doncs ja està. Viviu, amores, disfrutad. Bueno, si heu de morir, moriu. Sí, però me refereixo. Bueno, també t'he de dir que aquestes coses em fa molta ràbia, total. Bueno, això et fa donar-te de la importància, això et posa en perspectiva, això fa que disfrutis més. Jo penso, doncs jo estic fent el mateix, disfrutant el mateix, esquejant-me pel mateix, saps què et vull dir? Sí. Que també al final també sembla que la mort d'algú proper t'ha com de fer una revifalla d'excitació, que al final... No. Oi? No. Bueno, la veritat és que no. Sí que et canvia, però sí, una revifalla de viure... No amb una revifalla de viure. No. Ja està. Estamos de golpe como muy oscuras, pero estamos muy bien, Yo lo dije cuando había el tercer relatito. Yo lo dije. Es oscuro. I també vaig dir que l'haurien d'haver llegit al principi de tot. No, però està molt bé. I ja remuntar. No, està molt bé. La Libby i això, t'ho convertiria... Això seria el nou... Això és una comèdia. Home! Això és una dramedy, bueno. Bueno, és que a veure, ni dramedy, sense el dram, nena. Clar. Això és una comèdia que flipa. Clar. Ja està.
Bueno, no sé, tu quina fase estàs ara del dol? No sé. Ja, és que no la sabem tampoc. No, ja l'última, no, m'imagino. L'última. No, que trobo a faltar, però des d'una cosa molt carinyosa, molt càlida. Doncs l'última. Sí. Ja és l'última. Saps què vull dir? Però és veritat que hi ha una cosa en la mort propera que quan ja... Això ho parlàvem amb la J.M. Sí. Que ja mires la vida amb un altre prisma, que no és més eixerit, però que no és més eixerit. És un altre prisma. Però la mort ja la tens molt present, l'absència, la part amarga de la vida, de sobte molt més palpable. I no trobes que està molt bé també tenir-la? Sí, exacte, i de sobte és bastant alliberador de... Sí. Bueno, aita. Fa tot de sobte una mica més liviano. Sí. Perquè és veritat que com m'ha evitat molt dir s'ha mort, s'ha no sé què, perquè pugui morir. Això a mi no m'agrada. És veritat, ho he com evitat molt, però jo crec que ho faig com per no molestar els altres. A mi això no m'agrada. Saps què et vull dir? No, és que estic totalment d'acord, Entenc que tu puguis... A mi no m'agrada. La persona s'ha mort. Sí. No ha marxat... No, i a més a la Ramoneta li dic així. S'ha mort. No perquè es morirà, perquè, clar, estem tristos per això. Clar, li hem anat explicant tot, clar, anirem allà, tal, no sé què. Ella para pregunta, avui vosaltres també estareu tristos? Sí, carinyo, segurament quan anem allà. Sí, és perquè s'ha mort, sí, tal. Però després, no sé, em sembla que em fa com més cosa amb els adults, de pensar que ningú es pugui, no sé, li doni un jamacuquín, saps? Que no, bueno, no sé. Ja passa una cosa que no sé si és gaire positiva, quan ja se t'ha mort la mare... Ja és igual. A tu ja, clar, a mi amb la xufla. Sí. Vull dir, clar, no sé... O sigui, ja parlo amb una naturalitat de la mort i amb la gent que té mort i tal, i mira... Sí, li ha de fer mal a algú, em sap greu, però... No, és que és veritat, sí. I a mi, jo crec que el primer tabú el posem en evitar la paraula. Sí, estic totalment d'acord, que sí que sí. Em pots agafar aquí, a veure si tinc un cabell a l'esquena? Sí. Oh! Moltíssimes gràcies, carinyo. De res, amora. Moltes gràcies. Per servir-te sempre. Em molestava tant. Sempre no us ho podeu imaginar. Gràcies. Sí, tens raó. Tens raó. Ja està. Doncs ja està. Doncs parleu-ne, no sé, sí. Sí, bueno, feu el que podeu, que al final... Feu el que pugueu, que al final... Però bueno, sí que fer-ho com amb alegria, no? Sí, clar. Sí, clar. L'altre dia... És que, bueno, amb el meu pare, qualsevol excusa bona per tenir una gresca. Clar que sí, però perquè es gusta. El sobte vaig dir l'altre dia que el mel i mató era el postre preferit de ma mare. Perquè ho era. Bueno, ho vas dir. Immediatament, quan ho vaig dir, meu pare, no. Perdona? Diu, bueno, no ho sé. No era molt de postres, i dic, a veure. A veure. És que el teu pare també, és que és eixut, Si jo tinc el record de que quan anàvem a restaurants... Es demanava mel i mató. Si hi havia mel i mató, la noia aplaudia amb les orelles pel mel i mató... Què cony m'estàs? És que... I llavors diu, no sé, no ho recordo. Pues... Jo crec que aquí es barregen bastantes coses, que un és can sènior... Hòstia, el primer... No. El primer és desacreditar. Dic, mira, és que... Estimem molt el sènior, És que... Però... Oh, com és? És eixut. Com és? Un nano eixut. Bueno, vam tenir un... Bueno. Pel mel i mató? Pel mel i mató no, aquí es va acabar. Aquí es va acabar. Aquí, va. No, li vaig demanar que per favor fes de pare. Hoy está siendo... Li vaig dir, per favor, has de fer de pare. Ja sé que no... Li vas demanar més de pare, o sigui, que faci de pare del teu germà, per l'amor de Déu. Sí, has de fer de pare, no ho he de fer jo. Això sí. Jo ja... Per un tema de logístiques. És un tema de logístiques que has de, com a progenitor, et toca gestionar-lo a tu. Jaume, és un tema de logístiques i un tema de tot, perquè aquí ens estem fotent aquí... Jo t'ho he dit sempre, que no ets el pare d'aquesta persona. Clar. És que això no et toca. No, jo ho he portat molta estona bé i ara ho estem portant molt bé i de sobte van començar a passar unes coses que vaig dir ¿por qué estoy aquí? Claro, no. ¿Por qué estoy en ¿Por qué me estoy comiendo yo esto? Dios mío, ¿qué está pasando? Dios mío. És que és això, de sobte ja estic immers en fer de progenitor. Clar, sí, no. Que las notas de la agenda no las firmo yo. És que, és clar, de sobte estaven parlant de tonteries, de que si s'ha de comprar un portàtil, un ordinador de taula, un no sé què... Clar, que no ets tu qui ha de prendre aquestes decisions. Jo no he de gestionar això amb el que si vull el mòbil, no, que si... Per què estic aquí al mig? No. Foteu el que us roti això vosaltres. Sí, totalment d'acord. No, i a veure, és que això, bueno, el sènior se'n va de tant en tant, se'n va a Fornols. Sí. I el meu germà no hi ha volgut anar tot l'estiu, doncs ara se n'anirà al sènior. Però ell no gestiona res. Marxo... Ell desapareix i ja està. Jo marxo demà i torno de tal, vale?
i l'únic que li importa és que la nevera estigui plena de menjar. Bueno, ja està. I creu que no ha de fer res més. Dic, no has de fer res més? Jo hi ha dies que no fa... Vull dir, jo no faig jo els sopars, no vinc a casa teva. Sopa al front, no, perquè quan tu que vindràs, dic, doncs això, aquesta gestió, l'has de fer. Sí. Ens has de aquí els tres, dic, marxo aquests dies... Marxaré. O et va bé, Jaume? Pots? Sí. Com ens organitzem? Com us organitzareu? Posa. No? Què fareu? El Francesc pot cuinar tal d'allò. Aquesta feina jo no la vull fer. No, és que no l'has de fer. Doncs estava ja fent això i vaig dir, que això és la teva feina. No, i es pensava que no. Pensava que no he de fer res jo. Jo he de marxar i ja està. No. Que bé, val, sense embuts passes, és una cosa com terapèutica, Sí. Trobo. Bueno, avui està sent molt heavy, capítol terapèutic. Sap greu pel meu pare, no sé. No, està bé. Jo crec que el teu pare... Jo no sé qui és el teu pare. Ja, hi ha molta gent que escolta que sí. Jo crec que té tota una cosa... Jo aquí m'encanta, la psicòloga barat de Universitat de la Vida. Però el teu pare té moltes coses tancades a nivell emocional. Bueno... Vale. És una ostra a nivell emocional. Sí. Una ostra tancada, una ostra abans d'obrir-la. Hermètica. Però té una perla dins. Té una perla dins. Una perla dins. No, això sí que ho penso. Té una perla dins. Això sí que ho penso. Una perla dins, però mira, és una ostra, ja està. Una ostra, jo crec que és un bloc de formigó. O un bloc de formigó. Però no, la formigó no té perles. Clar, és que t'anava a dir. Vale, no. A nivell de complicació d'obrir, és més un bloc de formigó amb una perla. Ja t'entenc, perquè la perla al final... Al final, amb una obra, ostres, sí, hi ha moltes que estan molt tancades, allò complicat ficar-hi la cosa aquesta. Pues és una ostra complicada. És una ostra complicada. És una ostra molt complicada. Sí. Ja està, no passa res, però tu creus que jo l'he de dir. Has de fer, repara, que jo ho estic fent jo, i aquesta gestió és teva. Una part gran, i ell pensa que ser pare és... Missatge és clar. El ser pare és la nevera plena. Dic, potser és com ho ha viscut ell com a fill. Hi ha més coses, sí, exactament. Clar. Està reproduint el rostre que ell ha viscut de no li ha faltat menjar, ja està. No, clar. Afecte, bueno, és igual. Però menjar, menjat. No, hi ha una part de logística que has de fer tu. Sí. Que me la puc carregar jo, però que no em toca. Encara us queden coses de llet nostra? Sí. Doncs dona-li això. Flam de mató està molt bé, també. Molt bo. Sí. Jo m'he enamorat del postre de músic. Jo encara no me l'he menjat encara. Enamorada. Caducarà al final, No, que ho vaig estar mirant i encara en queda. Caduca, va quedar al fons de la nevera, vas posant les coses i quan te dones... Però a mi m'agrada molt menjar caducat. Jo crec que seríeu molt orgullosos de mi, que m'he estat menjant iogurts més d'un mes caducats. Amb el que jo soc, Pues te aplaudo y te felicito. De veritat t'ho dic, I com estàs? Bé. Els iogurts s'han de menjar caducats. Obria el iogurt, fotia la llengua així una mica, del pal... Vale, no. Bé. Raca, cap dins. Ja està. Escolta, jo és que me n'hauria d'anar... Sí. Me n'hauria d'anar. Fem aquestes tirallongues de programes que són molt bèsties. Bueno, i a part avui... Molta tralla. Hòstia, la capçalera. No sé, voleu explicar un acudit per acabar com més... Bueno, des d'aquí també, si algú està passant per un dol, si algú està passant... Nosaltres no som com la Bilibili. Ens podeu buscar i us ajudarem en el que puguem. No? Sí. Pues ja està. Vols una brunda? ¿Una qué? Un cagarro en funda. Es que de verdad. M'has dit tu que volies un xiste. No, ha sigut un xiste molt maco. És que les brundes... Sí. Però què són les brundes? Cagarros en fundes. Hòstia, però posa'ns la música. Sí? La capçalera o el comiat? El comiat, no? El comiat directe. A veure, poseu, per favor, que és un programa molt depriment. Sí. Indicadlo. Dile el título. Me deprimo. Brunda. Brundas depressives. Por eso esta canción, Shakira. ¿Qué has visto?